per vindre. Bé, la qüestió un poc de l'acte que ens van plantejar va ser un poc reivindicar un poc la figura de Marx dins del context de la universitat, i nosaltres volíem organitzar la facultat de filosofia, que els horaris on donem classes són estos. Entonces anirà un poc també encaminat al camp més filosòfic del marxisme. Ho vam fer així perquè creiem necessari aquesta reivindicació de la figura de Marx, i que la reivindicació teòrica, però també molt la reivindicació pràctica. És a dir, en una carrera com és filosofia és un poc vergonyós que aquesta figura estigui un poc abandonada, i que si és estudiada de vegades com un filòsof més normal que planteja una teoria. El que volem reivindicar també és que el marxisme té una praxis molt important i que no es pot separar la teoria marxista de la praxis. Aleshores no és tan sols un pensador que fa una proposta o una interpretació com les demés del món, és una interpretació que vol transformar la societat, i que sense aquesta transformació la interpretació no té cap sentit. A més, actualment, amb la crisi econòmica que tenim, molta gent diu que pot tornar a Marx, que pot ser que Marx no estigui tan equivocat. El que hi ha que dir és que no és que ara, quan està la crisi, Marx torna a tindre o vol tindre certa raó, sinó que el mètode d'interpretar en què interpreta la societat sempre ha sigut el mateix. I per això, per fer una xerrada un poc també facileta, tampoc entrar en molta complexitat, vam poder fer aquesta xerrada i va poder xerrar en Rafa, que ell és secretari d'informació del Partit Comunista Valencià i també és membre de la Junta Directiva de la Fundació d'Investigacions Marxistes. I el que li vaig proposar va ser això, una introducció als fonaments més importants del que és el marxisme, i després també, quan fem preguntes i fem un debat, ens sorgirà la pregunta de si el marxisme té aquesta actualitat de la que diem o no la té. I bé, jo res més, deixo a Rafa el que has de dir. Bona vesprada. Bé, jo vaig a començar partint d'un text que curiosament no és de Marx. Bueno, aquí lo tenim, bé. Bien, mireu, aquí ahora sí que ya lo veieu, ya es suficientemente gran. Aquí, lo que es Canechar es una part del postfaci a la segona edició del Capital. Aleshores, el Marx reprodueix una llarga cita d'un crític, recordem que va fer una crítica del primer volum del Capital, y después de reproducir esa cita, él dice, pues bien, al exponer lo que él llama mi verdadero método de una manera tan acertada y tan benévolamente además en lo que se refiere a mi modo personal de aplicarlo, ¿qué hace el autor sino describir el método dialéctico? Es decir, que es un texto que el texto no es en si de Marx, però el mateix Marx destaca que en aquest text se recollís molta fidelitat al que ell diu el mètode dialèctic. Què és el que planteja ahí bàsicament? El diu el text, però vaig a resumir la idea central. La idea central planteja una contraposició entre el que era el mètode, diguem-ne, tradicional ahí parla de la física o de la química, que fonamentalment es basava en la búsqueda de lleis universals permanents que serien vàlides en qualsevol lloc i en qualsevol moment, lleis en principi eternes, se suposa que valen sempre, amb les característiques dels processos socials o dels processos biològics que, llegint el que dice él, es que se dirá que las leyes generales de la vida económica son siempre las mismas, ya se proyecten sobre el presente o sobre el pasado. Esto es precisamente lo que niega Marx. Para él no existen tales leyes abstractas. Según su criterio ocurre lo contrario. Cada época histórica tiene sus propias leyes. Tan pronto como la vida supera una determinada fase del desarrollo, saliendo de una etapa para entrar en otra, empieza a estar presidida por leyes distintas.
En una palabra, la vida económica nos brinda un fenómeno análogo al que ofrece la evolución en otros campos, en estos campos de la biología. Los viejos economistas desconocían el carácter de las leyes económicas cuando los comparaban con las leyes de la física i de la química. Però és important recordar això quan en una elevada freqüència se'ns pretén vendre, o sigui, el que habitualment se sol dir del pensament únic, que hi hauria suposadament unes lleis econòmiques de l'economia també intemporals i que per tant, si hi ha que apretar-se el cinturó, si hi ha que acceptar el retall de les pensions, el retall de les salaris, si hi ha que acceptar tota una sèrie de coses, això és perquè és una obligació de les lleis de l'economia, així genèricament. Com si hi haguera unes lleis de l'economia que foren independents del sistema econòmic concret. Entonces Marx, lo que ve a analitzar, Marx ja té una característica, i és que Marx és un científic, però un científic que intenta ampliar el que era el camp de la ciència a un continent nou. Podria, de la mateixa manera que Colón no va descobrir Amèrica perquè Amèrica ja estava allí, però a nivell del coneixement dels europeus va incorporar al mapa, diguem-ne, un continent nou, el continent que se va dir el continent americà. Marx intenta extendre la ciència a un continent nou, que seria el continent de les ciències socials. Recordeu que el que és la ciència, la física, en el sentit actual que se sol considerar, que bàsicament té els seus arrels en Galileo, com a ciència en el sentit modern de la paraula, que posteriorment és a partir de la Lavoisier, però després que se desenvolupa la química com a ciència en contraposició a l'antiga alquímia, insistís com a ciència en el sentit modern de la paraula, i Marx intenta ampliar, diguem-ne, la ciència a un nou continent, el continent de les ciències socials. I la conclusió és que el que seria el mètode de la búsqueda de lleis universals abstractes que valgueren per a sempre és invàlid i que hi ha que fer un anàlisi concret de sistemes econòmics concrets. Marx se centra fonamentalment en analitzar el capital, el que és el funcionament del sistema econòmic capitalista, però partint de la idea molt clara que això no està descrivint unes lleis econòmiques eternes, sinó unes lleis econòmiques que descriuen un sistema en particular. Perquè és una característica també del mètode dialèctic, que és entendre els processos en evolució, en transformació, en canvi, de tal manera que és un canvi no únicament quantitatiu, no únicament que hi hagi unes variables que augmenten en aquests processos, sinó que són canvis qualitatius, canvis d'estructura, canvis de naturalesa del procés. A l'hora d'extendre, hi ha alguns processos de canvi i de transformació qualitatius, canvis d'estructura, de tal manera que en produir-se un canvi d'estructura, un canvi de la naturalesa dels processos, aquelles lleis que podien ser vàlides per descriure el funcionament en un determinat sistema econòmic, per exemple, lleis que podrien ser vàlides per a descriure el funcionament d'un sistema feudal, deixen de ser vàlides per a descriure el funcionament del sistema capitalista. I Marx també, en la mateixa línia, planteja que aquestes lleis tampoc seran vàlides per a descriure un altre sistema econòmic socialista posterior al capitalisme, perquè partís Marx de la comprensió de que els sistemes econòmics i socials són pereceders, tenen un principi, tenen un final. Igual que la vida dels éssers biològics, igual que en els sistemes biològics també hi ha un procés d'evolució de les espècies i els éssers vius naixen, se desenvolupen i moren, els sistemes socials naixen, se desenvolupen i moren, poden donar lloc a ser substituït per altres sistemes socials. Aleshores, aquest enfocament dialèctic entén que els processos que produeixen aquests canvis estructurals i per tant és necessari entendre les transformacions adequades a un sistema particular i no pretendre generalitzar-lo per a qualsevol sistema econòmic o per a qualsevol sistema social o per a qualsevol sistema biològic. Aquesta és una de les característiques de lo que seria el mètode dialèctic, que se descrivia precisament en els fragments que vos havia posat. I després una altra característica
important també és la necessitat de considerar-los els sistemes, les totalitats en la seva interrelació. És dir, en general, el que era el desenvolupament de les ciències de la física, de la química, s'havia desenvolupat basant-se en el que se venia anomenant el mètode analític, que consisteix essencialment en separar, parcel·lar els fenòmens, aïllar els fenòmens i estudiar d'una manera aïllada uns determinats aspectes dels fenòmens. I aleshores, aïllant uns determinats aspectes dels fenòmens, uns aspectes parcials, a partir d'ahí es trobaven les lleis tal com funcionaven. Això funciona, és a dir, que és el que implica també l'abstracció, ho sabeu, que esteu estudiant filosofia, que l'abstracció implica també l'elaboració d'uns conceptes abstractes que impliquen d'alguna manera una generalització a partir d'uns aspectes parcials dels fenòmens i dels processos reals. Aleshores, el problema també que se planteja en els sistemes complexes, tant en els sistemes biològics i d'una manera molt especial en els sistemes socials, en què donada la profunda interrelació entre els diferents elements que composen aquests sistemes, fa que no puga entendre's el funcionament global del sistema estudiant simplement una part per separat. Això a vegades després se diguen que el tot és més que la suma de les parts, que simplement estudiant diferents parts per separat no és possible entendre el funcionament del conjunt, el funcionament de la globalitat. I per tant que és necessari mètodes que puguen permetre aquest estudi de la globalitat. Ahí hi havia un problema que se plantejava en l'època de Marx. I aquest problema bàsicament era que en l'època de Marx no se disponia dels instruments matemàtics, dels instruments científics per a aprendre les totalitats. Això feia, en particular, en general, dins de la comunitat científica, solia haver un rebuig fort a l'estudi de les totalitats. Que això semblava, en general, el que és la ciència modern, basada en el mètode analític, se plantejava com a contraposició a les velles concepcions holistes, posicions com les que podria formular Bergson, entonces plantejant que l'estudi de simplement anar a enfocar directament amb les totalitats impossibilitava comprendre els fenòmens, que l'única manera d'entendre-los era parcel·lar-los. Això era lògic perquè se trobava en una situació, estem parlant del segle XIX, en la qual no existien aquests instruments que pogueren possibilitar l'estudi de les totalitats. Aleshores, la qüestió de totes maneres que se planteja és que al llarg del segle XX aquest dèficit, aquest problema que se troba en les ciències socials, i a més és singular, que en moltes ocasions, és a dir, el Marx, encara que quan filosofa o quan reflexiona s'hi parla de la necessitat de considerar els sistemes en el seu conjunt, però si s'està estudiant el que és la ciència concreta que hi ha en el Capital, en una mesura molt gran, Marx utilitza el mètode analític. I això és especialment notori en el tercer volum del Capital, que a l'hora d'estudiar els problemes del que se diu el problema dels preus de la formació dels preus de producció en el capitalisme, de l'evolució de la taxa de garància, i feia tota una sèrie de qüestions que la qual, per estudiar-lo, Marx té que recórrer al mètode analític perquè és el que se disposava. Per la qual, en primer lloc, el que fa és parcel·lar i d'alguna manera és estudiar l'evolució dels processos com una sèrie de successions de fotos fixes, com una sèrie de posicions de diapositives. En general, en l'època de Marx, sempre els sistemes s'estudiaven en unes condicions d'equilibri. Aleshores, això feia que a l'hora d'entendre, d'estudiar des d'un punt de vista científic, els processos de canvi social era complicat perquè els processos de canvi social, de la mateixa manera que els processos de mutacions biològiques, fonamentalment el que s'expressen per un trencament de l'equilibri. Són processos de transició. Entonces, en el segle XIX no se disposa dels instruments
per a analitzar la dinàmica dels processos de transició, sinó que hi ha la tendència a estudiar-lo com una successió de fotos fixes. I això canvia fonamentalment cap al principi, cap a la meitat del segle XX, un problema que és el que s'havien suscitat, trobat no únicament les ciències socials que estudiava Marx, sinó també el cas de les ciències biològiques, que de la mateixa manera és molt complicat estudiar, entendre el funcionament d'un ser viu, d'un sistema biològic, simplement parcel·lant-lo. Tu pots agafar un ser viu, pots disseccionar-lo, partir-lo en trossos i podràs entendre-ho, però estàs perdent el que és la comprensió del funcionament global d'aquest organisme. Aleshores, d'alguna manera s'ha donat també un vot quan l'inici de la cibernètica a final dels anys 40 del segle passat, en la qual també en determinades màquines i els ordinadors que el seu funcionament requereix el seu funcionament global. I d'alguna manera és en aquest procés quan apareixen noves ciències, com és la cibernètica i com és la teoria de sistemes, que fonamentalment el que fa és proporcionar unes ferramentes teòriques, unes ferramentes matemàtiques per a poder abordar la complexitat, per a poder abordar els sistemes complexos. Possiblement els instruments matemàtics que li van faltar a Marx, dels quals Marx no disposava en el segle XX. És important també perquè hi ha una qüestió que plantejava Marx en un text que és prou conegut, prou més conegut que el postfacio, el qual suposa que la majoria probablement l'hauríeu conegut, no? És el que és este programa no... A veure... És el prefaci a la contribució a la crítica de l'economia política, en el qual és un dels textos més coneguts de Marx, més difundits, més divulgats, en el cual el resultado general de aquella ley que una vez obtenido que sirvió de guía para mis estudios puede formularse brevemente de este modo. En la producción social de su existencia, los hombres entran en relaciones determinadas, necesarias y dependientes de su voluntad. Estas relaciones de producción corresponden a un grado determinado de desarrollo de sus fuerzas productivas materiales. El conjunto de estas relaciones de producción constituye la estructura económica de la sociedad, la base real sobre la cual se eleva una superestructura jurídica y política y a la que corresponden formas sociales determinadas de conciencia. El modo de producción de la vida material condiciona el proceso de vida social, política e intelectual en general. No es la conciencia de los hombres la que determina la realidad. Por el contrario, la realidad social es la que determina su conciencia. És el que normalment en la tradició marxista s'ha vingut a anomenar el principi del materialisme històric. És a dir, que d'alguna manera per entendre els processos d'evolució social calia estudiar en primer lloc els processos de tipus econòmic, el sistema de producció. I a partir d'ahí veure com sobre aquests sistemes econòmics se desenvolupaven els sistemes d'idees. Esta idea bàsica, que ens toca ja atendre tot, jo vaig a donar una visió general i després en preguntis, en preguntes i tal, podríem ara ampliar. També la podem ampliar per a entendre quals són els fonaments materials de lo que és el mètode analític i el mètode dialèctic, o l'enfoque mecanicista i l'enfoque sistèmic, que seria una altra manera d'anomenar-lo. Bé, d'alguna manera, fixeu-se que tot el desenvolupament del mètode analític, del que se sol anomenar de vegades el paradigma mecanicista, que se basa fonamentalment en considerar que és possible entendre les coses, estudiar cada cosa per separat i a partir d'ahí veure com funciona, d'alguna manera això se desenvolupa perquè l'origen de la ciència moderna en els segles XV, XVI, XVII va paral·lela als orígens del sistema capitalista i als orígens de la burgesia com a classe social. I
i a lo que era el desenvolupament de lo que era el mercat com a manera de regular les relacions econòmiques entre les persones. Aleshores, el característic precisament del mercat és el considerar unitats econòmiques independents. Unitats econòmiques independents que no estan sotmetes a una planificació o a un sistema global, sinó que interaccionen entre si, però des de la seva independència i a través d'un procés de competència. Esa idea de que el que es tracta és de considerar els elements per separat i que competeixen entre si, sabeu, que s'arriba a la forma més extrema en el que s'ha vingut a dir el neoliberalisme, en el qual insisteix en el principi que el mercat com a dogma és el que ha de regular tota la vida econòmica d'una forma absoluta, no? Diguem-ho. Aleshores, això d'alguna manera té el seu correlat entre un paradigma mecanicista, el predomini del mètode analític, que se trata a l'hora d'estudiar la realitat, estudiar parcel·lar i estudiar les coses per separat, i la manera de com estava funcionant el sistema econòmic basada en la competència dels sistemes independents. Aleshores, això hem vist, i nosaltres s'ha sigut d'alguna manera les limitacions d'aquest sistema capitalista, les limitacions del suposar que el mercat ho podia regular tot i resoldre tot, han sigut revelades d'una manera molt clara al llarg de la història, a través de successives crisis del capitalisme. Possiblement han tingut una manifestació especialment extrema en la crisi general del capitalisme que se va manifestar en l'any 2008 i que encara colea, encara està continuant en conseqüències i no s'ha superat. En la qual, d'alguna manera, el dogma de que el mercat era el que ho havia de resoldre tot, pues no se veia que realment això no servia per que les coses funcionaran correctament. Uno de les últimes avatars o incidents d'aquest tipus de qüestió lo teníeu en el que s'estava discutint abans de l'última reunió del G20, el G20, que estaven preocupats perquè era la guerra de divises, i és que no pot ser que els Estats Units faça dedicar-se a posar la maquineta de fer diners sense tindre en compte el que a la resta de la humanitat. És que no pot ser que Xina no mantinga les seves divises artificialment elevades perquè això fastidia de més, no? I aleshores normalment es diu, no, és que per eixir de la crisi hem d'eixir tots junts, és necessari cooperar. Mira per ara resulta que han descobert la virtut de la cooperació. Quan durant molt de temps ens han estat venent que el que anava a salvar el món era la competència, que cadascú buscant egoístament el seu interès i sense tindre en compte els interessos dels altres, això a través d'un procés quasi màgic de la competència entre els diferents elements anava a produir un benestar general. Ara han descobert que a partir d'un cert punt de complexitat del sistema, el sistema no pot funcionar sense cooperació. Aleshores, en este context, es decir, d'alguna manera, en la mesura en que se pretenga un tipus de sistemes socials o sistemes econòmics on la planificació juga un paper, on la cooperació, més que la competència, o no solament la competència, tiene que ser un element important del funcionament i de les formes d'organització social, això d'alguna manera té el seu correlat, la seva correspondència en la necessitat de construir sistemes teòrics que puguen entendre no simplement els elements per separat, sinó les totalitats. Però de tal manera que no siguin les totalitats, no l'aprehensió directa i immediata d'una totalitat, com se podria fer en l'antigolisme, sinó a base de les totalitats relacionals, estudiant a través d'un conjunt d'elements i l'estructura de les seues relacions, que és el que fonamentalment intenta plantejar la teoria de sistemes. I que, insistís, dona el fonament, la instrumentació, dona les ferramentes per a
el desenvolupament de les ciències, del nou continent de la ciència, que d'alguna manera Marx va esbossar. Marx el que era, fonamentalment, era un innovador. Fonamentalment era un explorador que explorava un continent desconegut i se trobava amb dificultat en les ferramentes. Aleshores, per això, quan se planteja sobre si la qualitat del pensament de Marx, dic que actualment el pensament de Marx, el seu pensament és actualment molt més actual pel que fa a la seva metodologia, pel que fa als seus enfocaments generals, del que podia ser en el segle XX. Perquè actualment es donen les condicions, tant les condicions teòriques, les condicions en quant a les ferramentes teòriques, quan per a poder desenvolupar l'aplicació d'aquest mètode dialèctic per a estudiar els sistemes en la seva complexitat i en els processos de transició, de tal manera que se pugui entendre els processos complexes, no simplement estudiant cada part per separada, el que seria una parcel·lació sincrònica, ni com una successió de fotos fixes, que seria una parcel·lació diacrònica, sinó la seva complexitat i la seva evolució en situació de no equilibri. No és casual que també al final del segle XX se desenvolupa també la termodinàmica del no equilibri de Prigogine. Durant molt de temps pensava que per estudiar els sistemes termodinàmics únicament se podien estudiar en equilibri. Bé, s'entén que precisament, i ahir les aportacions de Prigogine, de Bertalanffy, de la teoria general dels sistemes eren molt importants, de que precisament el que caracteritza els certs vius és que estan lluny de l'equilibri. I quan tornen a la posició d'equilibri, aleshores és quan se moren. L'equilibri és la mort. La vida és desequilibri. La vida és desequilibri. La vida se descansa sobre desequilibris termodinàmics. I aleshores, per entendre el funcionament dels sistemes vius, és essencial poder estudiar sistemes en situació de desequilibri. Això és precisament el que possibiliten els nous desenvolupaments de la ciència a finals del segle XX. I també pot ajudar a entendre algunes de les característiques perquè el pensament de Marx, l'enfocament de Marx, se caracteritza per l'enfocament dialèctic i l'enfocament materialista. Bé, es podria fer també una connexió en aquest sentit entre l'enfoque materialista com a oposat a l'idealisme de Berkeley i el solipsisme, que d'alguna manera pensava que podia haver sistemes tancats que podien, d'una manera, al marge de l'entorn, ir creant i desenvolupant idees. De vegades, ell diu un poquet irònicament que si així com si d'alguna manera el cogito cartesià plantejava lo de pienso, pensa, per tant existís, pienso, no existo, des del punt de vista d'una dialèctica materialista hauria que dir pienso, luego como. Perquè si no menses, si no aportes energia des de l'entorn, no se pot pensar. La informació necessàriament té un substrat energètic i necessàriament, perquè hi hagi desenvolupament, perquè hi hagi increment de complexitat en un sistema, aquest sistema ha de ser un sistema obert i únicament se pot desenvolupar a partir de les seves interaccions amb l'entorn. Per tant, l'intent d'entendre el desenvolupament inclús de les idees simplement mirant-lo com una qüestió que se produeix dins del cap del pensador no és vàlid, sinó que cal precisament entendre aquesta interacció d'aquestes idees de la ment amb l'entorn. Un sistema solament pot desenvolupar-se a través de les seves interaccions amb l'entorn, el qual és, entre altres coses, és un corolari del segon principi de termodinàmica. Que un sistema únicament pot incrementar-se en complexitat, en informació, en el que se diu en termodinàmica disminuir la seva entropia a través de la seva interacció amb l'entorn. I de la mateixa manera la formulació de Marx té que és necessari per entendre el funcionament de la societat atendre a l'estructura econòmica. Precisament la base de l'estructura econòmica és la interacció productiva de la societat amb la natura. La manera com interacciona la societat organitzada interacciona amb la naturalesa extrasocial. Per tant, el progrés
de la humanitat també ha d'entendre sobre la base de la interacció amb l'entorn. Això, a més, que donaria una fonamentació també científica més sòlida als principis del materialisme històric, hi ha que situar-lo, a més, en el context dels límits ecològics del planeta. És a dir, d'entendre que el progrés social, el progrés, el desenvolupament de complexitat, de riquesa social, se fa necessàriament a través de la interacció amb l'entorn i significa que està limitat per els límits de l'entorn, per els límits del planeta Terra. I, per tant, els ritmes de desenvolupament, els ritmes del progrés econòmic no poden plantejar-se al marge de el que són els límits del planeta Terra. Són uns límits que a l'època de Marx no se visualitzaven, perquè a l'època de Marx els límits del planeta Terra encara estaven lluny. Doncs era possible fer un plantejament i un estudi del funcionament econòmic del sistema econòmic sense tindre en compte els límits del planeta. En el segle XXI ja els límits del planeta estan ell. Aleshores, per tant, no se pot fer abstracció dels límits del planeta. Aquesta concepció de la totalitat del planeta, de la globalitat, que és l'enfoque ecològic, també és important. És a dir, que fixeu-se que estic apuntant elements que el que impliquen és el desenvolupament del pensament de Marx en les condicions concretes del segle XXI i utilitzant les ferramentes del segle XXI. Perquè el marxisme solament se pot entendre quan hi havia una seguidilla que se cantava, a vegades fa anys, que seria conciencia, hay que tener conciencia que el marxismo es una ciencia y no verdades de fe ajenas a la experiencia. El marxisme, en tant que ciència, no és un conjunt de veritats estàtiques, sinó que és una metodologia i un conjunt teòric que s'ha de desenvolupar en primer lloc en interacció amb la resta de les ciències, incorporant el resultat de la resta de les ciències, i en segon lloc analitzant l'evolució de la realitat extracientífica, de la realitat material, de la realitat econòmica. I aleshores, en aquest sentit, avui ser marxista no és repetir totes i cada una de les tesis que dia Marx en el segle XX. En aquest sentit, retome en la definició d'ortodoxia marxista de Lukács. Com Lukács dia que el marxisme, l'ortodoxia és el mètode, que se podria ser un marxista ortodoxe i no compartir ni una sola de les afirmacions concretes de Marx, però utilitzar el seu mètode, el mètode dialèctic i l'enfocament dialèctic i materialista. Aleshores, l'actualitat del marxisme implica no limitar-se a repetir les tesis de Marx, sinó la seva metodologia, el seu enfocament, els seus principis, aplicar-les al món actual incorporant tots els avanços de la ciència contemporània. Fin? De moment. Això és el fin, no? De moment, jo quan deixo de parlar és que ha acabat de moment. Bueno, algú ha preguntat o que es desenvolupen un concepte o algo. Sí. Ahora me contestarán. Primero felicitar a los compañeros de Contracorriente de haber convocado este encuentro con el intento con el marxismo, que sin lugar a dudas sigue siendo la gran herramienta para derrotar al imperialismo y al capitalismo europeo o el de los Estados Unidos o de las diferentes naciones que integran los 8 países que dirigen la política económica del mundo. Y por tanto también agradecer a Rafael las concepciones acerca del método analítico, del método dialéctico, el estudio marxista, como asimismo también el intento de actualización del marxismo. Porque por ahí aparecen compañeros que sostienen sobre el socialismo del siglo XXI, que uno los ve opinar en Europa y también en América Latina. Y yo diría que este planteo, yo quiero incorporar algún aporte a todo esto, si los compañeros entienden que es conveniente. He sido dirigente de la Central Obrera de mi país, dirigente de América Latina, muchas actividades,
y tengo una trayectoria de muchos años de venir a Valencia, porque tengo hijos, tengo nietos y todo lo demás. Y por tanto me preocupa mucho el crecimiento o no de las fuerzas revolucionarias en Europa, como parte de la solución de los problemas mundiales que hay planteados. Y por tanto, coincidiendo con Rafael, para nosotros en América Latina uno de los destacados dirigentes del movimiento comunista internacional fue Ronda Arizmendi, que tiene trabajo referido a Lenin, la revolución y América Latina, y que es extensivo a los países del tercer mundo y a aquellos países que no están todavía en vía de desarrollo. España es una nación dependiente, absolutamente dependiente de la economía europea y de Estados Unidos, en toda su política económica, en su política ideológica, en su política militar. La teoría del señor Rodríguez Zapatero acerca de la seguridad nacional es la que se aplicó en América Latina para aplicar las dictaduras y justificar la presencia de las Fuerzas Armadas españolas, de los pobres soldados españoles, de la pobre policía española que muere en otras partes donde no hay nada que les interese. Y lo felicito realmente porque me parece que es bueno seguir desarrollando toda esta actividad y en donde sea intercambiable. En general, en las diferentes cuestiones que participo en España hay un expositor y hay preguntas y respuestas. El método no me parece justo, porque cada cabeza piensa y tiene el derecho a aportar a esa discusión, en la medida, naturalmente, que conoce los elementos que están en discusión y que tiene conocimiento de los mismos. Por lo tanto, diría que habría que democratizar más la discusión, este proceso de conversaciones, en donde, con todo el respeto que me merece Rafael, aparece una persona que habla sobre marxismo y hay personas que le preguntan sobre marxismo, pero que no aportan. Y esto no es correcto. No es correcto. Lo cual habla de que existen enormes márgenes de sectores de la población en España, en Europa, que no estudian marxismo. Claro, y que hay que hacerlo entrar, hay que hacerlo penetrar en la sociedad. Y que en estas reuniones, independientemente de que fueran hechas para estudiantes, la clase obrera también tiene que participar. Porque la clase obrera es la clase que está destinada a ser la revolucionaria, no la única. No la única. Lo cual es una desaprensión de los dirigentes sindicales en conocer y han rebajado el marxismo como método para dirigir el movimiento sindical, la principal herramienta de transformación, sobre todo en Europa capitalista. En América Latina existen otras posibilidades. Hoy los indígenas son fuerzas revolucionarias en América Latina, con el concepto de que defender a la madre tierra, de que no destruya la madre tierra. El indígena aporta también a las transformaciones revolucionarias. Bolivia, Ecuador, Venezuela, Nicaragua y la propia Cuba. Me alegro mucho de esta iniciativa, creo que se tiene que repetir, que tiene que extenderse. Y bueno, y muchas gracias. Creo que en general entendí el planteo de... Me parece también que ser más amplios en la proyección. Es bueno defender la lengua. Algunos dicen valenciano, otros dicen catalán. Yo no entro en esa discusión. Pero es importante que vastos sectores de la población... Hoy hay 4 millones de inmigrantes en nuestra España. 4 millones de inmigrantes que viven en España y que necesitan tener información y simultáneamente con ello preocupar de que su integración tiene que estar dada también por el conocimiento del valenciano, del catalán, del galego o de quien sea, pero no ponerse firmes en que aprenda, porque no todos estamos dispuestos a aprender, ni por la edad, ni porque no tenemos motivos para ello. Muchas gracias a todos ustedes, muchas gracias. De todas maneras, que ya he dicho que pueden hacer preguntas o aportaciones. He hecho una intervención inicial y a partir de ahí cada uno puede ayudar. Yo recogería una cuestión que me parece importante y luego podemos profundizar más de lo que decía el compañero, ¿no? Y es estamos en un contexto, se habla de la globalización, y aparte es curioso, porque
el concepto de globalización es un concepto dialéctico. Si estamos hablando de globalización, estamos hablando de que hay que considerar las cosas globalmente, en su conjunto. Entonces, lo que es necesario, es decir, ya siguiendo en la estela del primer encuentro intercontinental por la humanidad y contra el neoliberalismo que se realizó en la realidad, en Chiapas, pues que era necesario globalizar las resistencias y globalizar las alternativas. Es decir, hay los movimientos, el movimiento de resistencia sobre diciendo hay que actuar localmente y pensar globalmente. De veces había una tendencia reduccionista a plantearlo como si fuera antitético, ¿no? Había una época en que existía la Comintern, existía la Internacional Comunista, la Primera Internacional, la Segunda Internacional, y entonces suposaba y tenía una estructura de un partido centralizado, que decía la directiva de la Comintern, eso lo tenía que aplicar todo el mundo, era una estructura rígida. Después, ahí pues cada uno por su lado, ¿no? Bueno, pues es necesario un tipo de estructura y de funcionamiento que pueda articular la acción global con la coordinación y la cooperación global, la acción local con la cooperación global. Todo el movimiento de los foros sociales, de alguna manera, se enmarca también en esa dinámica, ¿no? De buscar formas de estructura y de cooperación horizontal. No hay un centro dirigente que manda sobre todos, sino que hay una serie de elementos que tienen conciencia de que las cosas no se pueden resolver por separado, sino que es necesaria la cooperación, hay que actuar conjuntamente. El destino de la humanidad se juega simultáneamente en Latinoamérica, en Europa, en África y en Asia. Y las fuerzas que quieren luchar contra el capitalismo, acabar con las limitaciones del sistema del capitalismo, necesariamente deben de buscar una forma de cooperación, de actuar conjuntamente en todos los distintos ámbitos, que en la línea me parece básicamente de lo que decía el compañero. Bueno, primero quería reflexionar con lo que he dicho al principio, que cuando yo no vengo de filosofía, yo tengo historia y no soy profesor de secundaria, bueno, en el paro gracias al recorte del gobierno, pero que no es que en filosofía no se estudia Marx, es que no se estudia en historia y no sé cómo están económicas, pero tampoco estudian económicas, supongo que en derecho, en ningún sitio. Entonces, al menos en mi campo, bueno, no lo hemos visto en toda la carrera y creo que los alumnos que he tenido estos 2 años que estoy como profesor han visto más materialismo que yo en 5 años de carrera, o sea que así están las cosas. Y en segundo lugar, lo que ha dicho Rafa, que me parece una solución bastante clarividente de la situación, es, bueno, dos cuestiones, estamos tratando de plantearlas, por el marxismo nació en la época que estaba naciendo, bueno, el capitalismo bullía, en la segunda revolución industrial, primera gran innovación tecnológica, y el capitalismo hasta hoy en día se ha basado básicamente en la producción, pero hoy en día el capitalismo es especulativo más que productivo. ¿Cómo se puede adaptar los enfoques marxistas a esta nueva realidad del capitalismo, que ya no es la producción, sino la especulación pura y dura? Bueno, leí un libro del profesor Taibo, el capital especulativo movía como 70 veces más al día que el capital productivo, no sé si lo pensáis, pero más o menos así. Y en segundo lugar, y en relación con lo que ha dicho también el compañero de Latinoamérica, ¿cómo podemos no ya llevar el marxismo a las aulas, que es complicado, sino mucho más complicado llevar el marxismo a la sociedad cuando estamos, como dijo bien Marx, las ideas predominantes son la clase dominante y está bien claro quién domina hoy. Y ya como apunte, totalmente de acuerdo con lo que has dicho en España, que creo que los españoles nos hemos subido al carro de los nuevos ricos, la sociedad en general, y no nos damos cuenta que en verdad, aunque suene un poco exagerado, pero somos un protectorado franco-alemán, y que no quiera ver, tiene un serio problema desde mi punto de vista, ¿vale? Pues muchas gracias y esta es mi pequeña reflexión. Molt bon, portar una cosa. Comenta lo que me has dit i després, mentrestant, ja pensem que s'anima a parlar. Bueno, hi ha dos qüestions. Has plantejat dues qüestions, a més importants. La primera,
Efectivament, una característica del capitalisme que ha entrat en crisi és un capitalisme amb un predomini claríssim del capital financer, un component fortament especulatiu, a vegades parla de capitalisme de casí. El que passa que el que és important entendre que, bueno, Marx sí ja parlava de que d'alguna manera apuntava que ese tipo del predomini del capitalisme financer podia ser un resultat natural de la evolució del sistema capitalista, però precisament és el corolari dels principis que se basa en la sacralització del mercat, la sacralització del mercat i dels principis del neoliberalisme, on probablement tenen una de les seves plasmacions més clares en la manera com s'ha plantejat la construcció de la Unió Europea, plantejant que el que hi ha que posar per davant és la moneda única. Si se planteja una unió monetària, no se planteja una unió fiscal, una unió del sistema laboral, de la reglamentació laboral, no, sinó la moneda és per damunt de tot. Aleshores, clar, això és una corolari lògic. Si se planteja que és el predomini absolut del mercat, pues l'instrument de canvi, que és el diners, és el que apareix com l'element central. Si se planteja que el fonamental és el diners, que el fonamental és l'element monetari, el corolari lògic és que se posa la incidència, se posa l'enfocament no sobre la producció de béns materials, sinó sobre la circulació monetària. I al posar l'enfocament sobre la circulació monetària, un resultat esperable és efectivament el predomini del capital financer. Aleshores, en aquest context està clar que és necessari plantejar una contraposició, el que en Estats Units s'anomenen Main Street enfront de Wall Street, que seria el carrer principal, que seria la producció real, contra Wall Street, que és el carrer dels bancs. La contraposició del que seria la producció real i el que seria el món de les finances. És necessari recolzar això, i per tant recolzar i hi ha que impulsar el que és la producció real, la generació de riquesa real enfront de el que és ese capitalisme especulatiu de casí. Però tenim clar que el capitalisme especulatiu de casí és la quinta essència del capitalisme. Per tant, que el que no és possible és tornar al capitalisme del segle XIX. El capitalisme que tenim és el capitalisme neoliberal, i és que ha de ser atacat principalment. Però per a superar aquest capitalisme financer, que és la quinta essència del capitalisme, és necessari superar els marcs del sistema capitalista. Tornant al que deia Marx, les lleis econòmiques són lleis que valen per a un sistema econòmic concret. Aleshores, hi ha lleis econòmiques que són vàlides en el marc del sistema capitalista. I aquestes coses no se poden fer perquè no ho permeten les lleis econòmiques. Si te quedes dins del sistema capitalista, entonces se trata de desbordar el sistema capitalista. Desbordar el sistema capitalista no d'una manera mecanicista, sinó d'una forma dialèctica. En un procés de transició, i conecto con lo que deia abans, en un procés de transició no és que se passa d'una foto fixa a una altra foto fixa. No hem estat un dia capitalistes i el dia següent anem a ser socialistes, sinó que necessàriament ha d'haver un procés de transició, a vegades s'anomena una economia mixta, en la qual pot haver sectors de la producció que siguin sectors públics, estar sotmesos directament a l'interès públic, a uns elements de planificació, etc., sector públic, i continuarà havent sectors privats. Ara, l'important, perquè aquests sistemes d'economia mixta han existit en molts llocs i existeixen en molts llocs, és cap a on va la transició. Aquesta economia mixta seria una que hauria sectors d'economia pública. Per exemple, és irracional que en el que són els grans sectors estratègics, la banca, l'energia, les comunicacions, estiguen en mans privades. Perquè això significa que el que està fent és posant un dòlar al coll inclús als petits i mitjans capitalistes que poden fer una producció real.
però resulta que no poden perquè estan supeditats a la gran banca, supeditats a qui les proporciona l'energia, supeditats a qui les proporciona les comunicacions. En un període de transició, és dir, que aquests grans sectors estratègics, banca, comunicacions, energia, l'aigua, no és estrany, és dir, que un dels cavalls de batalla fonamentalment de les lluites anticapitalistes en Latinoamèrica era part de la nacionalització dels hidrocarburs i la nacionalització de l'aigua, no? Que són béns estratègics, i això possibilitaria que amb els bons públics pot haver, en el terreny de l'economia productiva, material, etc., pot haver durant un període llarg, important, sectors d'economia capitalista, de propietat privada. Ara, el que és important és que en aquest procés hi hagi uns mecanismes polítics que possibiliten una democràcia participativa que puguen permetre el protagonisme de la classe treballadora. És dir, utilitzant tots els mecanismes dels sistemes electorals, etc., però plantejant-ho de manera que facilita aquesta participació de les majories socials per orientar el procés en un sentit socialista. Poc de lo que s'està intentant fer en Venezuela, probablement és un dels llocs on s'està orientant més clarament en aquesta direcció. I clar, això porta a la segona pregunta, i com fer que el marxisme arribi als treballadors i als treballadors? Bueno, ahí hi ha una qüestió central, que també era una de les tesis del Marx de Feuilleton, i és la connexió de la teoria i la pràctica. En les universitats, efectivament, és possible donar una conferència sobre el marxisme o posar el marxisme en un llibre de text o en una assignatura. En les fàbriques, en la lluita obrera, doncs clar que els obrers poden estar molt bé que estudien a Marx i que estudien a Lenin i que estudien els teòrics, però la manera com la classe treballadora podrà adquirir una consciència de classe, no solament utilitzant terminologia de Marx para hegeliana, no solament classe en si, sinó classe para si, és a dir, no solament consciència de ser classe, sinó consciència de ser una classe que lluita per la seva emancipació, serà a través de la lluita obrera, a través de la mobilització. En aquest sentit, Lenin, que va dir que sense teoria revolucionària no havia moviment revolucionari, també va dir que un pas del moviment real valia més que una dotzena de programes. És el que té que poder entendre's en la mesura en la qual la mobilització de la classe treballadora se desenvolupe, això donarà una base per a una reflexió sobre què coses cal canviar en el sistema. Recordo una anècdota que això no fa referència al capitalisme sinó al tema del feixisme i democràcia. Allà per els anys final dels 60, al principi dels 70, va haver una càrrega feroç de la policia a l'estil dels Marrocs del Sàhara, però era la facultat de Dret. En el que era l'antiga facultat de Dret, que és l'actual edifici que és de filosofia, la facultat de filosofia. En la càrrega van estar ahí la policia pegant, etc. I quan estaven aporreant, un dels estudiants que estaven aporreant se va xinar a un company, que era un company que coneixia, que era un militant del PC, la clandestinitat, i li va dir: ahora me voy a creer todo lo que me dices. La policía no estaba aporreando. La porra del policía era una xerradora de consciència democràtica, en aquest cas, de consciència antifeixista. També la lluita obrera, enfrontar-se amb el capitalisme, és el que és la base per a comprendre que és la necessitat de superar el capitalisme. Per tant, no és que se produís d'una forma espontània, però sense moviment obrer, sense resistència obrera, sense mobilització social, no podrà haver construcció d'una alternativa anticapitalista. ¿Sí? Para no cansar. El compañero ha hecho una incorporación acerca de la incidencia del capital financiero internacional como elemento fundamental. Y a veces nosotros que venimos de América Latina no tenemos muy claro cuando se hablan por parte del lenguaje de todos los sectores, izquierda y obrera, sobre los mercados. Para nosotros existe un esquema de carácter económico financiero internacional que es Wall Street, Fondo Monetario Internacional, Banco Mundial y los subsidiarios que son la Comunidad Económica Europea, Japón, Canadá, Australia,
que son dependientes de esas políticas económicas. Mientras que, como decía el compañero Rafael, en Estados Unidos el OMA imprime como elementos y al mismo tiempo baja la divisa para ganar exportaciones. La Comunidad Económica encabezada por Alemania, que es la que dirige la política económica, se dedica a sustraerle y meterle la mano a los trabajadores, a los pensionistas, a los pequeños y medianos productores de la ciudad y el campo. Eso no es casual, es darle oxígeno a Estados Unidos para que salga de su situación. No son políticas contradictorias, para nada son políticas contradictorias, son absolutamente coherentes. Y segundo, la gran preocupación de todos los países, fundamentalmente del G8, de adquirir materias primas. Las materias primas son para la producción, ya sea de energía, ya sea para la alimentación, para una población que crece aceleradamente y donde las diferencias de carácter producto de la concentración. Por eso que para hablar de Marx hay que hablar de Lenin también, es una unidad dialéctica inseparable. No se puede hablar solo de Marx si no se establece también la concepción leninista. Lenin define el imperialismo como fase superior del capitalismo. Y ahí se dice que habrá una concentración mayor de los medios de producción, del comercio y del sistema financiero en manos de pocos. Y eso cada vez son menos los que tienen. En España, 1.200, 1.300 personas disponen del 80% del Producto Bruto Nacional. En esa dirección no hay solo preocupación por la especulación financiera, que es histórica de que existe el capitalismo, la especulación, sino las materias primas como elementos sustanciales para dirigir la política económica del mundo. Y bueno, y en este sentido aparecen los problemas de las diferentes concepciones. Para nosotros cooperación no existe en América Latina, existe solidaridad internacional. Claro, la palabra cooperación es solidaridad internacional frente al problema de los marroquíes, frente al problema de los griegos, frente al problema de la nación que sea. Hay que salir a la calle a protestar para que la gente entienda que hay una situación mundial crítica y que hay un responsable directo que son los Estados Unidos y sus aliados. Y en ese sentido tampoco compartimos la idea de la verticalidad. Nosotros creemos en el centralismo democrático. Se discute de arriba abajo y de abajo arriba en los organismos que sea y se acatan las resoluciones después de haberse discutido. Y eso predomina en Bolivia, en Venezuela, en Cuba, en Nicaragua y en todos los países que transitan por el mundo al capitalismo no se le derrota con planes de cooperación, se le derrota con masas en la calle. Y después de tener masas en la calle y ganar las elecciones, las armas, porque si no tampoco entienden. Nosotros estamos intentando colocar 7 bases de agresión en Colombia contra Venezuela y el resto de América Latina, 3 en Panamá, 11.000 hombres en Haití, y la cuarta flota destinada a amedrentar a los pueblos de América Latina. Frente a eso nosotros dejamos a Estados Unidos afuera. Creamos una organización que se llama la UNA, de las 34 naciones que en América Latina y el Caribe, y se ha quedado afuera Estados Unidos. Tendrá sus puntos de apoyo, que son Colombia, que son México, pero ya no dirige directamente a Estados Unidos y la OEA no sirve para nada. La Organización de Estados Americanos está anulada, totalmente anulada, y ahí el predominio fundamental es de los partidos comunistas. ¿Está claro? El problema de la transformación de la clase obrera en España es la actitud del Partido Comunista con relación a toda la clase obrera, unida. Yo lo decía en la reunión de comisiones obreras de las mujeres de hogares de casa. Esto de tener 2, 3, 4 centrales no es un buen negocio. Nosotros tenemos una sola central, todo el mundo adentro, con un programa común. Pero que comisiones obreras mejor, que UGT es peor, que CGT, eso, compañero, es papa para el oro para el capitalismo. Cuando para UGT no para comisión. Eso era, me refiero, la FOR, por ejemplo. En la FOR, por ejemplo. Hoy ya se entra en una crisis tan profunda en España, en esos 30 años de democracia, este golpe que ha aceptado el gobierno, habilita la unidad de acción de todo el movimiento sindical. De todo el movimiento sindical. De todo el movimiento sindical. Estaba Ventura Montalbán, estaban otros compañeros. Una central única.
única del trabajador, es donde garantiza la unidad. Sin esa herramienta es muy difícil que los cambios y las transformaciones en Europa se puedan gestar, porque hay enorme cantidad de millones de trabajadores en Europa, concentraciones importantes, aunque Europa se queda en el medio ya. La producción fundamental son Estados Unidos y China pasa a ser la segunda potencia económica en el mundo desde el punto de vista productivo, y Europa se queda en un medio inestable, muy inestable. Bueno, esto, muchas gracias. Únicamente una matización, y es que, compañero, únicamente una matización, es que el ALBA, la Alianza Bolivariana de las Américas, está basada en el principio de la cooperación entre los distintos países. Respecto a, efectivamente, la unidad de acción sindical es esencial. O sea, está claro que en España tenemos una situación heredada. El movimiento obrero bajo el franquismo tenía una base unitaria, lo que eran las comisiones obreras, y en la manera como se planteó y se hizo la transición, tenemos que recordar que la UGT hizo su primer congreso cuando comisiones obreras todavía era ilegal. Es decir, hubo un intento de potenciar, ¿no?, que evitar que la clase obrera soliera en una única central sindical. Pero en todo caso partimos de la situación que hay, no de la que querríamos. Lo ideal sería una única central sindical unitaria, plural, en la cual estuvieran incluidos todos los trabajadores y trabajadoras de cualquier ideología, porque un sindicato, los trabajadores y trabajadoras se unen para defender sus intereses de clase, y no en base a una ideología concreta, pero por lo menos algunos pasos se han estado dando. Es decir, probablemente la manifestación más clara fue en la huelga general del 29 de septiembre, que por primera vez en un tiempo hubo en la práctica una unidad de acción de todos los sindicatos de clase, tanto los sindicatos mayoritarios, comisiones obreras y UGT, como un conjunto de sindicatos minoritarios, la CGT, el CNT, los DOS, etcétera, todos convocaban intersindical, todos convocaban a la huelga. Y era un paso importante en la línea necesaria, la unidad de acción, que efectivamente es imprescindible para avanzar a la transformación social. Un anuncio: el jueves que viene creo que hay 2 dirigentes venezolanos que hablan en este mismo salón. Sí. El jueves que viene, 2 dirigentes de la Revolución Venezolana que van a estar acá en este mismo salón. Sí, vamos a ver si hay algo, no lo tengo aquí. Aquí habrá conexión a internet, supongo, ¿no? Vamos a ver un momento. A ver si me saco. ¿Dónde está el Firefox? A ver si está conectado. Bueno, de todas maneras, mientras yo lo busco, si hay más intervenciones, pues se ve que Pero lo que quería decir con respecto a esto de todo, no me parece un dislate decir que aquí, cuando sufrimos la verdadera derrota y 40 años de contrarreforma tipo Torquemada o peor, fue el 1 de abril del 39. Y ante los hechos esos consumados, pues solamente podemos decir que, como según dijo un dirigente comunista, aquí lo que no podíamos hacer es estar matándonos entre nosotros cada 20 años, me parece muy bien. Pero el remedio de transición que luego hubo, pues sí, era mejor la transición y la democracia burguesa que la dictadura fascista, desde luego. Pero al fin y al cabo seguimos ahí en un impasse que las formas son de democracia burguesa, pero el fondo es del más puro y duro estilo de los capitalistas renovados y ampliados y de la ideología dominante, la ideología del capital, de la burguesía, de los monopolios, contra los revolucionarios, los líderes de los trabajadores y los líderes comunistas. Simplemente hay que darse cuenta de una cosa. Aquí, en el año 77,
el único partido que fue capaz de movilizar a la población española progresista y de izquierda contra la dictadura franquista fascista fue el Partido Comunista de España. Pues han hecho unos y otros todo lo que han podido y más para borrar del mapa al Partido Comunista y dejarlo casi extraparlamentario. Y no es casual el canto de sirena que constantemente el PSOE le está haciendo a antiguos líderes o militantes importantes del Partido Comunista para atraerlos a sus filas. Léase Enrique Curiel, Amparo Rubiales, Aguilar. Y en la última guinda ha sido Rosa Aguilar. A lo mejor toda la culpa no la tiene el Partido Socialista por lanzarles esos cantos de sirena a los dirigentes del Partido Comunista. A lo mejor a quien había que preguntarles si han obrado en consecuencia o han obrado en conciencia son a esos dirigentes del Partido Comunista que se han dejado seducir. No obstante, me parece indecente el método que ha ido utilizando el Partido Socialista a lo largo de estos últimos años para seducir y ganarse para sus filas a esos líderes de la izquierda en los que teníamos algunos las esperanzas puestas. Nada más. Bueno, jo, per rebre un poc el tema, hem estat el company que de la història ell mai va poder donar Marx i tu com que vas, bueno, agafes a jubilar ara i a professor de la universitat també en matemàtiques i professor, com tornar a reprendre o tornar a ficar, diguem, Marx o ese pensament en la universitat o com, a part de fer acte de Xina, què podríem fer? Bueno, una pregunta que ja s'ha tot, clar. Per la meva experiència, no és que no tinguem a un professor marxista a la facultat, sinó que és que se declaren com a marxistes, se declaren com a tal, estan excloïts dels llocs de preferència i d'accés als privilegis que tenen alguns altres professors. Que ni haver ni ha. Ara, estan exclosos igual que estan exclosos de la societat, estan exclosos de la universitat. No sé, jo i altres companys que teníem altres inquietuds, el que farem és muntar-nos les nostres xerrades i aprendre per nosaltres mateixos i ara, com a docent, intentar portar-lo a una altra idea evidentment als alumnes i a la meva societat més propera, a famílies, amics i tal, no d'una manera matxacona, que si no una etiqueta de calla, sinó quan hi ha, per exemple, el que està passant del rescat, intentar fer una reflexió una miqueta més enllà de que són els dirigentes que nos llevan tots a la ruïna i coses aquestes, que és una llavor que jo penso que és personal, el que tinga la inquietud de fer el que puga, una miqueta això de pensar global, actuar local, començant per nosaltres mateixos. I només una cosa que volia dir, l'última reflexió del company, és una reflexió una mica complicada. Jo he estat treballant a Catalunya des del 2007, on se suposa que n'hi ha un govern progressista i dins d'aquest govern està la referència d'Esquerra Unida i Izquierda Unida allà, que és Esquerra Unida Alternativa Iniciativa per Catalunya. I jo, després d'estar allí per 4 anys, és que si això és el que podem fer al govern, millor podem deixar de tenir un partit que estigui a les institucions i fer un altre tipus de política, perquè a mi m'han decepcionat molt, no només per el rotllo catalanista i aquestes coses, sinó per el que han fet al govern. I jo com a docent per el que han fet a l'educació, vull dir, és molt lamentable el que han fet a l'educació i que un govern, vull dir, jo, si fos Esquerra Unida per Valencià, que havia estat al govern i fan això, jo vengo de baixa com a militant, com a capacitat i com tot, vull dir, és que no n'hi ha dret. I que és una reflexió que tinc de que si avui en dia el nostre partit, l'Esquerra Unida, doncs, quan arriba a les institucions, on està el límit de la seva actuació i si és tan limitat, si realment val la pena participar i no fer un altre tipus de política. No sé quina, però no tipus.
Bueno, yo puedo contar como anécdota de la primera clase de marxisme que vas donar a la universitat. La primera clase de marxisme que vas donar a la universitat va ser en 1969. Jo era estudiant, però era que se les va acudir con això de que eran les classes de formació de l'espíritu nacional, que era de la doctrina política falangista, de la falange, ja ho havien llevat a la universitat, però aprofitant que hi havia un estat d'excepció i semblava que el moviment estudiantil podia estar un poc més calmat, van intentar reintroduir-lo i van començar a donar unes classes de formació de l'espíritu nacional. Què és el que van fer els marxistes en aquella època? Uns eren militants del Partit Comunista i altres d'altres organitzacions marxistes. Doncs van anar a la classe de formació de l'espíritu nacional, deixaven que el senyor que anava allí contava els seus rotllos falangistes i després demanaven, prenien la paraula i refutaven tot el que havia dit. El que passa que el que era molt curiós era que el que se veia era que la gent anava a l'aula, que estava plena, quan estava parlant el tio no li feia ni cas i quan es començaven a parlar nosaltres traïen els papers i començaven a prendre nota. Clar, això era, per tant, que la primera classe de marxisme la va donar en el 69, debatint amb un professor falangista que era... però que, òbviament, nosaltres sabíem molta més de ciència política que ell. En tot cas, home, ja que aquí estem en una facultat de filosofia, bàsicament, jo el que diria, bàsicament, és que no hi ha que... Vaig a retraure'm el que s'està parlant de les noves formes de pedagogia, el nou procés de Bologna i tot això. Parla de passar d'un sistema merament d'ensenyament a aprenentatge, això ha de requerir una participació activa de l'estudiantat. Vol dir que no hi ha que acceptar com un dogma el que se diu per part del professorat, sinó que els estudiants el que han de fer és investigar, buscar-se bibliografia. Si resulta que sobre una matèria determinada, si el professorat el que dona és doctrina de filosofia burgesa o simplement se queda en el mètode analític i no va més allà, etc., buscar bibliografia alternativa i qüestionar-lo, i intervenir, i debatre, i fer treballs, i intervenir. Per suposat, els professors també tenen que contribuir en bona lògica que els alumnes tinguin una idea global del conjunt de les teories de les filosofies que s'han desenvolupat, o sigui que marginar el marxisme de la formació del filòsof no té ni per ni cap. Està clar, de la mateixa manera que no tindria sentit que uno acabarà un estudi d'una carrera de filosofia sense saber el que diria Aristòteles, sense haver tingut ocasió de poder consultar l'òrgan d'Aristòteles, per posar un exemple, o el discurso del mètode de Descartes. De la mateixa manera, en una lògica, tindria que conèixer les obres de Marx. Però si no s'entenen les obres de Marx, busqueu-les, investigueu-les, participeu, no accepteu com a norma el que se diga per part del professorat. Jo la primera classe de marxisme a la universitat la vaig fer quan era estudiant. ¿Alguna cosa más? Tres qüestions. Quina és la posició del Partit Comunista sobre els règims de Cuba o de Venezuela? Segon, com defensa el Partit Comunista arribar al poder, o Esquerra Unida, si defensa encara la insurrecció armada? I, per últim, quines mesures pensaria adoptar Esquerra Unida si arribara al poder? Són ja qüestions, tres qüestions diferents. Anem a veure. El Partit Comunista d'Espanya i el Partit Comunista del País Valencià, òbviament, és profundament solidari amb els processos revolucionaris de Cuba i de Venezuela. Cal dir que nosaltres, com a principi i genèricament, nosaltres defensem sempre el funcionament democràtic en tots els sistemes, incluït en Cuba i en Venezuela, incluït en tots.
en aquest sentit, és dir, coincidim en l'anàlisi autocrític que s'està fent per part de la dirigència cubana. La dirigència cubana està plantejant-se la necessitat de desenvolupar els mecanismes de funcionament democràtic que existeixen en Cuba. En Cuba existeixen mecanismes de funcionament democràtic, però que tenen imperfeccions, com en tots els països, i per tant que és necessari desenvolupar-los. Doncs nosaltres recolzem també el que compartim en la dirigència cubana, la necessitat de millorar el funcionament democràtic en Cuba, que som conscients que té notòries imperfeccions en un context de bloqueig, que és important. És a dir, una situació de bloqueig no és la situació més idònea per a un ple funcionament d'una democràcia participativa. I vaig a portar una qüestió concreta, o sigui, de lo que és els anomenats presos polítics cubans, eren agents a sou dels Estats Units directament. Jo vaig posar una entrada en una de les meves pàgines web que deia, bueno, resulta que en un país americà han estat empresonats una sèrie de persones i tal que eren agents d'una potència estrangera, no? Bueno, això ha passat en Estats Units, és dir, agents d'una potència estrangera, no estic parlant dels 5 cubans, sinó d'uns que els van detenir, doncs diguem que eren agents russos, no? Entonces, gent que en Estats Units actuava com a assalariats de Rússia, al sou de Rússia, creia que això era il·legal, no se'ls han empresonat, però al final s'han expulsat i ens han tornat a Rússia. Bueno, pues, i això que Rússia no està sotmetent als Estats Units a un bloqueig, no? Rússia no és una potència enemiga dels Estats Units, saps d'ara? Estats Units sí és una potència enemiga de Cuba. Entonces, gent que en Cuba està actuant com a agent nord-americà, clar que la seva activitat és directament il·legal i és normal que tenen que prendre mesures concretes. Posa com un exemple concret, és a dir, que determinats nivells de debat, de llibertat de debat, de llibertat d'expressió, etc., en unes condicions de superació del bloqueig i en unes condicions de que, inclús per exemple, el tema d'internet és una qüestió que se va notar en Malaysia. És que en Cuba hi ha molta restricció en l'ús d'internet. Bé, crec que hi ha molta restricció, com que els Estats Units està impedint a Cuba accedir a la utilització del cable telefònic per baix del mar per accedir a internet. De manera que en Cuba únicament se pot accedir a internet a través de mitjans de satèl·lit i possiblement l'ampli de banda de que disposa Cuba en el seu conjunt potser no és molt superior al que disposa únicament la Universitat de València. Aleshores, ara sembla que ja han arribat a un acord en Venezuela que a través de Venezuela van a intentar aconseguir ampliar l'amplitud de banda. Són qüestions, per tant, és necessari superar les limitacions que tenen l'exercici de les llibertats i el funcionament democràtic en Cuba, per al qual el primer que seria superar el bloqueig, acabar el bloqueig i a partir d'ahí permetre que la democràcia socialista cubana se desenvolupi superant les limitacions condicionades per aquesta situació de bloqueig. En el cas de Venezuela, el cas de Venezuela és molt singular, perquè de Cuba han estat dient sempre que és que Cuba no és democràtic, perquè tal. Podem discutir sobre el tipus de democràcia, el tipus d'eleccions que hi ha a Cuba, que hi ha eleccions, en unes limitacions, però en Venezuela hi ha pluralitat de partits. Eleccions periòdiques amb pluralitat de partits. I tanmateix, a Xavier les dic que continuen dient dictador. O sigui que és surrealista. És a dir, que s'estan plantejant un procés revolucionari dins d'un marc d'una democràcia pluripartidista. I a pesar d'això, clar, sembla que el pluripartidisme i les eleccions únicament valen quan guanya la dreta o quan guanyen els partidaris del capitalisme. Quan els que guanyen les eleccions són la gent que vol acabar el capitalisme, això no val. De manera que és una qüestió... És igual, que fer-ho en Venezuela és molt simptomàtic de què diuen el pensament dominant capitalista quan parlen de democràcia. Però des del punt de vista genèric, qüestionar la democràcia, les llibertats democràtiques en Venezuela no tenia ni necessitat. Ara, què és el que se li reprocha a Venezuela? Pues que estan utilitzant les llibertats democràtiques precisament per a transformar en un sentit revolucionari a la societat. I quan això connecta la segona part, aquest és també el nostre camí. El nostre camí és
utilitzar els mecanismes democràtics per a transformar la societat. Això, el que passa és que que és important tindre en compte un element clar, és dir, la societat no se pot canviar únicament des de les institucions. La societat ha de transformar-se, una transformació en profunditat únicament és possible amb una participació activa de la majoria social. De la mateixa manera que estàvem dient, el funcionament de la docència de la universitat ha de ser activa, no ha de ser simplement el professor que impartís la sabidoria, sinó que ha de ser un aprenentatge actiu quan l'estudiant. També, socialment, per fer un procés de transformació social a fons, o la gent s'implica, o hi ha una mobilització social, o únicament des de les institucions no se pot fer. Ara, és important, per fer una transformació social, una transformació revolucionària, un pas del capitalisme al socialisme, que nosaltres volem, és imprescindible que la majoria de la població estiga per a la labor, i estiga compromesa, i estiga disposada a lluitar per això. En el moment que hi hagi una majoria, i les majories s'expressen electoralment, les majories s'expressen electoralment. Això ho plantejava Engels, quan deia que si el sufragi universal és el termòmetre que marca el punt d'ebullició per fer la revolució. Ha d'expressar-se que ha d'haver aquesta majoria social ha d'expressar-se electoralment. I és clar que les trampes sempre estan fetes. Hi ha un sistema electoral ara que potencia el bipartidisme, que dificulta la presència de forces. Quan una força, normalment una força que pretén un canvi, que pretén una transformació, normalment al principi és minoritària. Per això és important que una força que sigui minoritària tinga la representació que proporcionalment li corresponga i pugui permetre expressar aquesta posició minoritària que a través de la lluita d'idees i de la lluita social i de la mobilització pot arribar a ser majoritària. Clar, l'intent d'un sistema electoral que marxina la representació de les minories és per intentar que res canvi, intentar que les coses no se modifiquen. L'alternativa és la mobilització social i l'organització alternativa. Respecte a què faria en el cas d'Izquierda Unida, si tinguera la possibilitat de posar el seu programa, estarà en el seu programa, està evident. Se planteja ara un procés de superació del capitalisme a través bàsicament d'aquest procés del que abans el model de l'economia mixta, en la qual tindria que haver un sector públic important, que a més hi hauria elements de democràcia participativa i que possibilitaren aquests mecanismes. Per això s'entén, a més, que aquesta democràcia participativa únicament és possible a través d'un marc republicà. Per tant, hauria d'anar a una república que s'entén que podria ser una república federal, que recobrís el que és la pluralitat també cultural i nacional de tots els pobles d'Espanya, però sobretot quan parlem de la república federal s'està fent una idea central. A vegades he dit en algun moment de parlar de federalitat fractal. És a dir, el principi de federalitat no és únicament per el tema de Catalunya o del País Basc. El tema de federalitat és per al principi d'un tipus d'organització que vaig de baix cap a dalt. Un tipus d'organització que permeta que els problemes la gent pugui gestionar i resoldre els problemes en el nivell més prop possible a la gent, que possibilita aquesta democràcia participativa. Si hi ha una qüestió que s'ha de resoldre en l'àmbit municipal, és important que hi hagi mecanismes, que és autonomia municipal, per executar-lo. Si hi ha qüestions que es poden executar a un altre àmbit, ha de ser aquest àmbit també. És a dir, ha de ser un sistema polític que estigui construït de baix cap a dalt, d'aquesta manera que potencie la participació social. El principi de federalisme, tal com entenem, és un principi de federalisme per a potenciar la estructura política des de baix cap a dalt i d'aquesta manera impulsar la participació social i política. I precisament és el desenvolupament d'aquesta democràcia participativa el que té que fer possible el procés del trànsit al socialisme. És a dir, que hi hagi aquesta democràcia participativa és que la gent s'acostume al que ha de decidir per si mateixa.
a que no ha de ser limitar a cumplir lo que le digan de l'alt, sinó que ha de mobilitzar-se, comprometre's i lluitar per transformar les coses. Insistís que algunes de les idees s'estan intentant posar en pràctica en Venezuela, entre altres coses, no? Algunes de les idees. En un context totalment diferent. Òbviament, nosaltres el que no pretenem és traslladar a Espanya la situació de Venezuela, perquè no té situacions molt diferents, perquè nosaltres no tenim petroli. Per tant, no se trata d'implantar en Espanya el sistema Venezuela, però sí ha de prendre de les experiències d'altres països. Una qüestió més? Sí. Me gustaría preguntar cuál era la situación económica de España en la transición en los primeros años, antes de que sistemáticamente se privatizaran un montón de empresas públicas, por lo que había comentado antes del sistema económico mixto. La situació econòmica de la transició. Mira, ara a veure. Quan se va plantejar ahir, això a més és molt simptomàtic de lo que diem abans. Quan diem que per entendre l'evolució dels processos polítics i culturals cal mirar en primer lloc els processos econòmics. Ahir se va produir una situació en la qual el capitalisme espanyol, l'economia espanyola s'havia desenvolupat i hi havia un important desenvolupament del capitalisme espanyol que xocava i també no encaixava en el que eren els límits i les estructures del franquisme. Entonces ahí havia, por una banda, hi havia tot un moviment obrer que lluitava per la democràcia, el moviment obrer, el moviment estudiantil, els intel·lectuals que lluitava per la democràcia, però al mateix temps el règim franquista apareixia com un obstacle per al mateix funcionament econòmic, inclús, però a molts diferents nivells. És dir, una situació de que els sindicats són il·legals, que era el que hi havia en el franquisme, no existia el sindicat sindical, que era un sindicat controlat des de dalt cap avall, que els sindicats de classe eren il·legals. Això pot funcionar si no hi ha moviment obrer, però en la pràctica el que se trobaven moltes vegades els empresaris era que els treballadors es muntaven una vegada i que no tenien dificultat per a negociar. Al final havien de negociar en comissions obreres que eren il·legals. De manera que s'estava generant una dinàmica de lluita de classes que estava desbordant els límits del règim franquista. Aleshores, en aquest context, d'alguna manera va afavorir que el procés de transició, sectors amplis de la burgesia també van estar per acabar el franquisme, perquè els interessava econòmicament. En el procés de la transició se va produir, havia a més un procés d'una inflació galopant. És dir, que si ara com això de la recessió, fins i tot els preus a vegades tendien a baixar. Però durant els últims anys vosaltres haveu conegut que la inflació anual podia ser de l'ordre d'un 2, un 3, un 4%, normalment era inferior al 5% d'inflació. És a dir, que el que és l'índex de vida, de consum, dins de mitjà dels preus, en un any potser augmentava un 3%, un 4%, però no molt més. Bé, al final del franquisme els augments eren de l'ordre per damunt del 20%, del 30%. Hi havia una situació d'inflació desbocada, s'ha produït també en alguns moments en determinats sentis dels països latinoamericans i en altres llocs, i aleshores en aquest context és quan se va arribar a un acord, que és el que se van dir els pactes de la Moncloa, que bàsicament des del punt de vista de la banda de rendes, dels salaris, l'acord era que la massa salarial augmentara un 25%. El primer any i el segon any un 23%, perquè d'alguna manera havia un intent i d'aquesta manera d'alguna manera intentar harmonitzar el que era el procés econòmic. Això, d'almenys ahir va haver un problema important, i és que aquest pacte i aquest acord es va fer a esquenes de la classe treballadora. Ahir ho van pactar els partits polítics, incluint el Partit Comunista, que posteriorment se va fer una autocrítica per la manera com s'havia fet, i van pactar els increments salarials, un increment d'un 25%. O sigui que no era molt de pago. Però clar, que aquestes coses les han de pactar els sindicats, les han de pactar els sindicats organitzats.
Perquè si tu estàs pactant una cosa que és bona per als treballadors, però els treballadors els margines, el que estàs fent és contribuir a la desmobilització de la classe treballadora. I entonces al final pues, estàs perjudicant els interessos de la classe, perquè estàs contribuint a la seva desmobilització. Aquesta era la situació que hi havia. Per altra banda, hi havia uns sectors molt amplis d'empreses públiques, el que era l'INI, l'Institut Nacional d'Indústria, que això no era una cosa específica d'Espanya. En França el sector públic era amplíssim. O sigui, és que hi ha a vegades alguna demagogia neoliberal que diu és que l'empresa pública era franquista. No. En França havia una empresa pública molt gran. O sigui, en molts països europeus la banca tendria a ser majoritàriament pública. L'energia era pública. Els sectors estratègics eren públics. Aleshores, el que passa és que després, a partir d'un moment determinat, precisament arran dels 70, etc., quan va haver la crisi del petroli i van començar a imposar-se les tesis neoliberals, entonces van plantejar-se que era necessari desmuntar tot el sector públic i que tot fora privat i que el mercat lo dominava tot. I ahí va començar el procés de privatitzacions. Un procés de privatitzacions que se va fer tant als governs de la UCD, al govern del PSOE i al govern del Partit Popular. Han estat fent privatitzacions successives fins a desmuntar tot el sistema de l'empresa pública. Posant un exemple no massa allunyat. Argentaria era un banc públic que funcionava molt bé, que era molt eficient. Senyor Solchaga. Senyor Solchaga. Entonces, en el govern de Felipe González, Argentaria el van privatitzar. I entonces ara s'hem trobat que quan ha vingut la crisi i l'Institut de Crèdit Oficial volia donar crèdits a les petites empreses, resultava que no tenia un banc per a fer-lo, no tenia finestretes. Havia de recórrer a la banca privada que no hi havia manera que donaven crèdits. No? És a dir, s'estava partint d'un dogma neoliberal que tot havia de ser privat. Per això, fixeu-se que quan nosaltres ara diguem que seria necessari un sector públic fort, doncs el primer pas seria desprivatitzar els sectors privatitzats. En banca, energia, comunicacions. Telefònica era una empresa pública fins a fa 4 dies. La Renfe era pública. Tot això hauria de tornar, tot això que és estratègic hauria de tornar a ser públic. Era públic abans, no únicament, no perquè vinguera el franquisme, sinó perquè en general, la major part dels països europeus havia un sector públic molt fort. Ara, el que passa és que nosaltres diguem, nosaltres és que volem que a més de que torni a ser públic, a més que hi hagi una sèrie de mecanismes participatius dels treballadors, que els treballadors participen en la gestió de les empreses públiques, que hi hagi mecanismes de democràcia participativa, en el marc republicà que estem dient, de tal manera que la desprivatització dels sectors privatitzats no siga tornar a la situació anterior, sinó siga un pas cap al socialisme. Però en principi, el que estem dient és tan poc radical des del punt de vista econòmic com dir desprivatitzar el que han privatitzat salvatgement alguna política econòmicament suïcida que ha contribuït precisament a la tremenda crisi que estem, de privatitzar-ho tot, perquè els elements del sector públic fort, i això era un element precisament de les polítiques keynesianes, d'aquelles que se van plantejar arran de 1929, després de la Gran Depressió del 29, entonces ahí se van plantejar que era necessari que a banda del mercat hi hagués un sector públic fort, etc., que jugava un paper de regulació que permetia esmorteir les crisis. Se van encarregar el sector públic, se van encarregar els elements d'amortiguació de les crisis, amb la qual el que han facilitat és que quan arriba la crisi sigui molt més forta. No ara de pres, o sigui, el que d'alguna manera la lliçó que Roosevelt en els Estats Units va aprendre de resultes de la Gran Depressió en el 29, resulta que aquesta lliçó els capitalistes semblen que se l'han oblidat. Ara se l'haurem d'ensenyar, ara ja que els capitalistes han demostrat que no són capaços d'aprendre com fer les coses bé, doncs ara ha de ser la classe treballadora qui prenga el protagonisme per impulsar les transformacions que puguen permetre el que és essencialment una racionalitat econòmica. I és que no té sentit que el que són els sectors estratègics dels quals depenen la vida d'una miríada de petites i mitjanes empreses siguin privats. Els sectors estratègics han de ser públics. I nosaltres entenem que això ha de ser un pas al socialisme, però des del punt de vista de la racionalitat econòmica hauria de ser públic.
Bueno, no va a acabar alguna... Sí. Vamos a terminar. Oye, ¿Puedo contar algo más? con relación al tema de las privatizaciones, en América Latina tenemos experiencias no solo en esta etapa de la integración del ALBA, sino que, por ejemplo, en nuestro país, la mayoría de las empresas de energía, de luz, de electricidad, agua, están en manos del Estado. Y no ha sido porque no ha habido intenciones de la derecha de querer privatizar. Aguas de Barcelona, Aguas de Bilbao, han intentado penetrar mediante los partidos reaccionarios en un 10%, pero la clase obrera organizada en la calle, tanto como Telefónica, como la electricidad, como el agua, hemos salido a la calle en duras confrontaciones con el gobierno. Duras confrontaciones con el gobierno. El problema no se trata de colocar trabajadores dentro de las empresas que puedan permitir la democratización de la misma, cuando Iberdrola, cuando todas la Repsol y las consecuencias que tiene en América Latina, esas empresas que son de carácter multinacional, que ya la estamos cortando de a poquito. El problema es que hemos utilizado mecanismos de la Constitución. Hemos levantado miles de centenares de firmas para plebiscitar para que no sean privatizadas. Y en base a esa situación es que hemos logrado que esos ejes esenciales de la economía del país sigan estando en manos del gobierno actual. Entonces, yo creo que hay que sacar conclusiones del pasado para resolver los problemas. Yo leo permanentemente en elementos de información que la salud desciende aceleradamente. Una persona que tiene que tratarse con mi compañía, tengo que ir a pelearme con el director del centro para que 16 días para el traumatólogo, un mes para la doctora ¿qué? La rehabilitación. La rehabilitación. Y luego la rehabilitación, que da el día un mes más para empezar a rehabilitarse. 3 meses. No, compañero, pero no. son todas las personas. Hay que juntar. Una doctora me decía, ¿cómo voy a atender yo? Me decía la doctora de aquí de Nápoles y Sicilia, si en vez de atender 30 tengo que atender 100 todos los días. ¿Cómo se une esa clase obrera, esos médicos y los propios usuarios para enfrentar esa situación? Se resuelve con las masas en la calle. Con las masas, lo mismo que con la educación. No creo que vaya a decir nada nuevo a ustedes. Se resuelve movilizándose. Y de esas experiencias que hizo el gobierno de Felipe González y de las consecuencias que está haciendo también Rodríguez Zapatero, aunque él personalmente pueda tener intenciones sobre la ley de la memoria y otra serie de cosas positivas, hay que definir lo que es el socialismo. La socialdemocracia le canalizó por sus actitudes como traidora y por tanto con ellos ningún arreglo. Con ellos ningún arreglo. Ni en acuerdo en Valencia son enemigos, son iguales que el PP en el desarrollo de la política económica. Cuando le dice Zapatero, ustedes no tienen iniciativas, no tienen propuestas, es porque se calla la boca, porque todo lo que está haciendo el Partido Socialista es hacer la política de derecha. Todo lo que está haciendo Zapatero son las políticas de derecha. Es una derecha que aparece con ropaje de socialista y ropaje de obrero. Y hay que desmontarla duramente. No son partidos de izquierda. Ni el laborista, ni Inglaterra, ni en Francia, ni en España, son partidos sociales demócratas que han abandonado las posiciones populares y revolucionarias. Por lo tanto, duro con ellos. Duro. Sin tregua. Bueno, sí, acabé ya.